Pel que fa a l'Hospital de Calella, el seguiment també ha estat escàs. Un centenar de treballadors s'han concentrat per segona vegada en 15 dies per tornar a recordar que la sanitat de per si viu des de fa molts anys situacions precàries i ara aquesta precarietat es veurà encara agreujada. Els treballadors de l'Hospital Comarcal Sant Jaume de Calella continuaran fent concentracions durant les properes setmanes. Es canvien i modifiquen les normes i les regles del joc, estan carregant el que legalment està establert i estem una mica en un sistema nou i difícil de concretar i en aquell moment de canvi el que volem saber és si tot això ha de recaure sol sobre els treballadors de la XUP, que pensem que no, que el problema de la crisi no és dels treballadors de la XUP ni dels treballadors de cap puesto, sinó de tot un sistema que s'ha de canviar.